El darrer ple del mandat ha aprovat per unanimitat l'ordenança municipal que regula l'administració electrònica, així com la subvenció de 130.000 euros de la Generalitat per l'Escola Bressol La Granota corresponent al curs 2009-2010. Per contra, no hi ha hagut consens en els canvis de la contracta del servei d'enllumenat, que ara també inclou el manteniment de la il·luminació de la Torre de l'Aigua de la plaça de Catalunya. Amb tot el debat s'ha generat a l'apartat de les mocions. N'hi ha prou de demagogia barata. Un respeto, demagogia la suya. La més polèmica ha estat la presentada amb caràcter d'urgència per l'equip de govern sobre les retallades a l'Hospital de Bellvitge. L'alcalde ha convidat a un representant dels treballadors a explicar la situació del centre. La gerència de l'Hospital de Bellvitge ha proposat tancar 9 plantes d'hospitalització, uns 200 llits representa això. Tancar un quiròfan d'urgències de nit, 2 UCIs, quiròfans de torba, consultes externes i reduir l'activitat total de l'hospital a la meitat durant 3 mesos, cosa que representa la no contractació de 700 professionals. I amb això no s'arriba ni a la meitat del que demanen que estalviem. Els partits de l'oposició han qualificat la moció d'electoralista i han lamentat que se'ls hagi fet arribar un quart d'hora abans que comencés el ple. Nosaltres estem d'acord en el plantejament de la moció, estem d'acord fins i tot amb la part dispositiva, però creiem que per evitar, i en els moments en què estem quasi arribant a una campanya electoral a 2 dies, doncs no crec que ara sigui el moment de fer un debat sobre la sanitat pública en aquest marc del ple de l'Ajuntament. Aquesta moció presentada en aquest moment té un marcadíssim caràcter electoralista i oportunista, perquè evidentment s'ha parlat molt, però coses concretes, efectives, malgrat el que s'ha comentat aquí per part del president de la Junta de Personal, de la retallada del 10%, etc., en aquest moment és un tema que no està tancat. Cuando uno quiere presentar una moción para que se sumen el resto de grupos políticos en este ayuntamiento, porque lo que no se quiere es hacer partidismo, se llama a los diferentes portavoces. He aquí una propuesta que voy a impulsar al Pleno. Estamos abiertos a poder negociar algún contenido, pero no. El objetivo es hacer política porque estamos a 48 horas de unas elecciones municipales. Des de l'equip de govern s'ha negat aquest caràcter electoralista i s'ha proposat, tal com ha demanat l'oposició, retirar els punts del text que causaven més divergència. Jo no sé si és més electoralista o oportunista que els treballadors es manifestin en la defensa de la salut pública o que el president de la Generalitat digui no parlarem més de retallades, que ja se'ns ha vist una mica llautó, fins al 23 de maig. Nosaltres creiem que hi ha apostes per despeses que no es poden plantejar com les ha plantejat el conseller, que inclús ha estat cridat, crec jo, pel president de la Generalitat per dir ja no es parla més de retallar la sanitat. Si hi ha un element aquí que pot ser un element de fricció perquè sembla que és d'una alternativa, és veritat, molt política i molt de determinades forces polítiques de quines són les coses que podríem fer, doncs eliminem aquestes coses que es podrien fer i que es faci altres i és que no redueixi la sanitat pública i la despesa sanitària, que sembla ser que és el que la majoria, jo entenc la posició de Convergència des del punt de vista polític també en aquest moment. De la seva banda, l'alcalde ha recordat que tot allò relatiu a Bellvitge afecta de ple al Prat perquè es tracta de l'hospital de referència del municipi. Si no canvia allò que ens arriba de les decisions operatives i de gestió del govern de l'Hospital de Bellvitge per estalviar una part, ens deien el 3 o el 4%, els ciutadans del Prat començaran a patir progressivament la pèrdua de qualitat i d'atenció del sistema Bellvitge, que és el nostre, això ho sabem. Finalment, i després d'un intens debat, s'ha aprovat per unanimitat la moció. El ple del mes de maig s'ha acabat amb un reconeixement per part de Tejedor als regidors i regidores que no continuaran en el proper mandat. Quan la gent ve a parlar en el despatx i tu has pres una decisió, sempre la teva voluntat és el bé comú i sobretot el que és el concepte que tens de la ciutat. I hi ha gent que surt dels despatxos ofesos i emprenyats.
i la meva disculpa és el no haver estat capaç en aquestes persones de convèncer-los que aquest bé comú està per sobre del bé individual de les persones. També hi ha hagut discursos de comiat reivindicatius. L'artesà, que significa moltes coses, significa la història de molts pretencs que van vindre després de l'any 19 emigrant cap al Prat i que ja se'l van trobar i per tant forma part, no és una cosa casc antic, ni de dretes ni d'esquerres, és l'artesà de tots, com vostès deien fa 23 anys. Tampoc repetiran l'actual regidora de Joventut, Neus Fernández, i els socialistes Mari Carmen Sánchez i Àlex Bellido.